però nosaltres hem arribat a la conclusió exactament la contrària, per dues raons. Primera, perquè les decisions que prendria un govern català serien pel benefici dels catalans. Ara no. Ara les decisions les prenen a Madrid, i a Madrid, jo no vull criticar, però tenen uns altres objectius. Tenen uns altres objectius. I com que tenen majoria, perquè a Madrid, diguem, els catalans només votem, només tenim la representació 16% dels vots, perquè som 16% de la població, doncs decideixen, jo què sé, que les infraestructures siguin radials i que tot passi per Madrid, i tenen tot el dret a fer-ho. Però això no és el que li interessa a l'empresari d'aquí. A l'empresari d'aquí li interessen unes altres infraestructures. Per anar a Sevilla no tenim per què passar per Madrid. Per anar a Bilbao no tenim per què passar per Madrid. Necessitem una altra cosa. I això, formant part d'Espanya, això no podrà ser. Per tant, prendre les decisions... No podrà ser perquè som minoria. Per més que si el 100% dels catalans votéssim una cosa, no podríem canviar res a Madrid, perquè només som el 16%. Per tant, si volem canviar les regles del joc, les infraestructures, les coses que importen a l'economia catalana, als treballadors catalans, als empresaris catalans, la independència aniria molt millor. I segona, perquè diguin el que diguin els savis de Madrid, el dèficit fiscal segueix sent de 16.000 milions d'euros. En aquest